L'Associació dels Armats de la Seu d'Urgell organitza una jornada festiva aquest dissabte 7 d'octubre per donar a conèixer l'entitat i recaptar fons per ampliar el vestuari que es va crear fa uns 20 anys. La majoria de la setantena d'integrants del grup formen part de la banda i l'objectiu és incorporar noves persones a la secció de llanceres. Normalment tenim tela, tenim tal, però aquest any se'ns ha acabat el vellut, se'ns ha acabat el cuir, se'ns ha acabat la matèria prima, no? I ens hem trobat que el metre de vellut ens costa un dineral. I llavors és recaudar diners per pagar una factura una mica important que tenim de cara a aquest any que ve ja. Sota el títol Els Armats l'Armen, al passeig Joan Brudieu es desenvoluparan una desena de propostes entre 11 del matí i 9 de la nit, amb zona d'inflables, concert, acordió, taller de ball i quinto. Després fem la botifarrada, que, l'hora punta, diguéssim, l'hem ficat 1:30, però sí que és veritat que si venen a les 12 i volen un tall de botifarra també se'ls hi farà. Hem muntat això, és la primera vegada, esperem que ens vagi molt bé. Intenció de tornar-ne a fer, no la tanquem, però tampoc la tenim present a dia d'avui. A dia d'avui el que volem és que això surti bé. L'associació també anima a la ciutadania a fer-se socis de l'entitat per facilitar la continuïtat de la tradició.